La rosa de Sant Jordi, de Joana Raspall. La rosa vermella no és per mi. Sant Jordi em durà molt més que una rosa. Records d'un amor, d'un temps, d'un neguit, d'un desig, d'un plor. I em durà esperança d'un cel més obert i una veu més nostra, destreta de mans i final de lluites. Sant Jordi vindrà fidel cada anyada, quan ja no hi seré. Altres mans rebran el llibre i la rosa, mentre els cors arborin com dolça senyera el nom de la pàtria.